La Guàrdia Civil troba en aigües de la badia de Talamanca i Eivissa el cos del jove turista britànic, que estava desaparegut des de dilluns. Els investigadors asseguren que no hi ha signes de violència en el seu cadàver. I a Mallorca, Serenal de Palma, avui s'ha registrat el tercer cas d'un turista precipitat en manco d'una setmana. Està greu, estan espases. Bon dia. La gestió de les carreteres i càrrecs com la presidència del Parlament o el de senador autonòmic són ara mateix els principals esculls per a l'acord entre Més per Mallorca i el PSOE per tal de reeditar el pacte de govern. En el cas de Palma, el candidat socialista a la batllia i guanyador de les eleccions ha negat que l'exigència de Més per paralitzar el segon cinturó sigui una opció a negociar. Les reunions entre partits continuen. I a l'Estat avui hem vist aquesta imatge. Santiago Abascal, de Vox, participant a les consultes del rei per a la investidura del president del govern. Un Pedro Sánchez, aquí Pablo Iglesias, que també s'ha reunit avui amb Felip VI, ha tornat a avisar. Tindrà el suport d'Unides Podem si la formació morada entra dins l'executiu. La decisió de Junts per Catalunya de mantenir l'acta de diputats dels parlamentaris empresonats facilitaria la seva investidura. 4.000 vehicles ja tenen l'acreditació per poder circular per Formentera durant el juliol i l'agost. D'aquests, 1.936 són de turistes, 823 de formenterers i 204 d'eivissencs. Avui el BOIP publica l'ordenança que fixa la taxa que hauran de pagar. En julio y agosto entran tantos coches y tanta gente que lo que han dicho es verdad, que la red no puede aguantar tantos coches. Lo que no puede ser que venga gente de Eivissa con su coche y haya 300 coches más por día. Dani, bon dia. I els esports, parlareu dels mallorquinistes que ja tenen entrades per al play-off. Sí, hi ha ganes, i això que les entrades s'han posat a la banda fa només unes hores, avui mateix. Encara falta confirmar el rival i l'ordre de joc, però el play-off ja no li lleva ningú al Mallorca. Per això el club ha posat ja a la banda les entrades per al partit de semifinals a Somos. Preus de 5 a 12 euros per als abonats i de 20 a 45 per la resta d'aficionats. Mentrestant, a l'equip li queda encara un partit per jugar abans del play-off, el de dissabte contra l'Extremadura. El Mallorca, que ha fet avui el darrer entrenament a Palma, reservarà efectius. La gran novetat a la convocatòria serà el davanter Stojiljković. Transcendental és el partit que jugarà diumenge l'Atlètic Balears a Melilla. L'equip de Manix Mandiola comença a recuperar l'ànim necessari per continuar lluitant per l'ascens a segona. I en tenis, de Roland Garros s'espera amb expectació, 8 anys després, un Nadal Federer. El mallorquí i el suís s'enfrontaran demà a les semifinals. Serà la sisena vegada a París, on sempre ha guanyat Nadal. I cada dia es llencen milers de tones de menjar que no es venen a botigues, supermercats, a bars i restaurants. Per evitar aquesta tudadissa, s'ha creat una aplicació telefònica que permet que els comerços adherits avisin els seus clients amb ofertes de productes del dia que no s'han venut. L'aplicació té el nom de Food and Safe i ja hi participen una dotzena de negocis amb 200 usuaris. Els clients reben un avís de l'excedent de menjar i d'altres productes traïbles perquè els puguin comprar molt més barats. Què tal?